Ens trobem a la parada de la Ratafia l'Empordanesa amb la Judit i la Míriam. Què tal, com esteu visquent la 41a Festa de la Ratafia? Molt divertit, molt maco, realment es nota que ja hem passat una miqueta la temporada de no fires, l'any passat es va notar, però es nota molt d'ambient, molt maco, i la gent molt, molt maca, li agrada molt estar, i realment estem molt contentes. Tu, Judit, com ho veus? Molt bon ambient, la veritat és que ara a la tarda s'ha vist molt més caliu, la gent molt bé, molt amable, molt simpàtica, i realment hi ha moviment, també es fomenta molt no només la degustació, sinó també la venda, vull dir que en general molt bé. Sí, sí. Havíeu vingut altres anys aquí? Jo l'any passat havia vingut, sí, i l'any passat, o sigui, altres anys no, però l'any passat sí. I l'any passat també es va notar, eh? Es va notar que sí, sí, l'ambient va pujar. I aquesta tarda estava una miqueta així fluixet, però de cop ha sigut com ha vingut més gent i realment molt contentes, sí. Porteu l'Empordanesa? Sí. Com definiríeu la vostra ratafia? Oh, és molt d'Empordà. La fem, sí, la fem al voltant d'unes 50 herbes de l'Albera, de les muntanyes de l'Albera de l'Alt Empordà, amb les seves nous verds i tot això, i és una recepta que té més de 100 anys, vull dir que realment seguim molt la tradició i amb molta herba de lo que representa lo que diguéssim les muntanyes que tenim allà dalt. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, espero que vengueu moltíssim. Moltes gràcies. Merci. Fins ara.